Al llarg dels segles XIX i XX hi van haver diferents moviments artístics que van representar un canvi important en els corrents de l'època. L'impressionisme musical va ser una gran revolució d'estils de la segona meitat del segle XIX que es va originar a França. La música es va convertir en un esclat de colors plasmant les impressions espontànies de cada moment, partint de la naturalesa com a font d'inspiració. Les melodies fluïen lliurement sense una forma musical marcada i en la creació musical es van buscant nous recursos harmònics, rítmics i melòdics, dotant les peces d'una gran diversitat i trencant amb l'estètica emprada fins a aquell moment. També es va caracteritzar perquè els temps no eren lineals, sinó que s'executaven en successió d'impressions. Es relaciona d'aquesta manera amb l'impressionisme pictòric que aconsegueix les imatges mitjançant petites pinzellades de color. Escoltant peces de Debussy, Ravel o Satie, entre d'altres, es pot observar com aprofundeixen i juguen amb les possibilitats sonores dels instruments, cercant la individualitat de cada un d'ells i una major riquesa tímbrica.